Bona nit. El Centre Cultural de Terrassa ha acollit l'entrega de la 14a edició del Premi de Pintura Ricard Camí. El guardó, dotat amb 18.000 euros, ha recaigut en l'obra L'altre sender, de l'artista català d'origen belga Manu Tintoré. És d'aquelles obres que no deixen de dialogar amb tu. La vaig penjar a casa, em vaig atrevir a penjar-la a casa, cosa que no acostumo a fer, i fins fa poc encara la mirava amarballat. La mirava i encara sentia un diàleg amb ella. Tintoré ha exposat a París, Barcelona i Brussel·les, entre d'altres capitals, i ha rebut reconeixements i distincions en altres certàmens. Fa 10 anys va exposar en el mateix centre cultural. El jurat ha concedit un accèssit de 6.000 euros a l'obra La invasió del futur, una imatge terrassenca de l'artista local Miquel Àngel González. El premi ha fet una menció especial per Paper, de Joan Vilajoana.